Cauchy, 1947, 1959. Schweilon, 1930, 1961. Dawson, 1950, 1959. Tiansu, 1929, 1960. Mingli, 1 nena. Sí. És que no hi ha res. Res, només una foto i un nom, Mingli. No. Li Fuei. El què? La seva història. Com? Hi havia una vegada... Hi havia una vegada una nena que es deia Mingli? Sí, hi havia una vegada una nena que es deia Mingli. Comencem així, com si expliquéssim un conte. Un conte? Però és que això no és un conte. Tot això va passar de debò. De vegades els contes expliquen les coses del revés de com van ser. Sí. I de vegades les expliquen com haurien pogut ser... O com ens hagués agradat que fossin. Clar, sí, com ens hagués agradat que fossin. Ah, sí. Ho podem farcir, lligar i polir i que sigui un conte. Ho podem cosir, adornar i empetitir i que sigui un conte. Serà un conte que explica la història d'una manera diferent. Com si la història es pogués canviar. El passat ja no es pot arreglar, però ens pot ser útil per al futur, no? Ei, ens inventarem personatges, eh? Escriurem coses que ara van passar. Sí, algunes de les que van passar és que no les escriurem. I posarem una mica de salsa. Salsa agradolça. I cuinarem un conte a partir d'un fet real. Un fet que hauríem volgut que no hagués passat, però que va passar de bon. Sí. Va. Hi havia una vegada, doncs, una nena que es deia Mingli. La Mingli vivia en un país on els ocells feien el que fan a tot arreu. Volar. Menjar. Volar. Dormir. Volar. Fer nius. Volar. Oh, volar. Néixer. Volar. Créixer. Volar. I volar. Jugar amb els núvols i els estels. Jugar amb el sol i amb la lluna. I amb la mirada de qui els volgués mirar. Passaria d'allà si sabés on anar, però jo em quedo aquí embrumat, que em dones aixoplut. Passaria damunt de la boira i del mar, però no sé anar tan lluny, vull tenir-te a tocar.
Hi havia una vegada una nena que es deia Ming-Li. La Ming-Li es passava hores i hores contemplant la màgia del cel. Mira, para! Para! Mira, para! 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 Mira, para! Escolta, aquell ocell d'allà, és una cadernera. I en veritat, mira, aquell que s'ha casa d'elles, una ballarol. Els que tenen por de pianistes són orenetes. Ai, aquests que han fet niu al nostre cobert són els parlants. Carai, quantes coses que aprens a l'escola. Això no ho he après a l'escola. Ah, no? No, això m'ho va ensenyar l'avi. És que l'avi en sabia molt d'ocells. Saps què? Avui m'han picat 3 mosquits. Hem començat a sembrar els camps d'arròs i se'm semblava que ens estiguessin esperant. No sé si m'han picat 3 mosquits, un que m'ha picat 3 cops o 2 que se m'han repartit tu. Pare, puc venir a t'ajudar a sembrar? No, Mingui, ja saps que no. L'avi em va ensenyar a fer espantocells. L'avi és que... Sí, i em va explicar que si sempre amb la lluna plena les llavors estan més contentes i es treuen la son de les orelles més aviat. Ja, però les llavors no tenen orelles, eh? Clar, això és exactament el que jo li vaig dir, però ell em va dir que sí, que tot té orelles, sí? que les has de tenir ben obertes per poder sentir què passa al teu voltant i per poder escoltar a qui vulguis i no a qui cridi. Ai, passa que ets com l'avi, una cap de pardals. Ai... Hi havia una vegada una nena que es deia Ming-Li. La Ming-Li vivia en un país governat per un home amb unes idees una mica... estranyes, no? Li deien el gran timoner. Com si un país fos un vaixell. I tothom ballava al so de la seva música. Camarades, el nostre país és gran, molt gran.
Però encara n'ha de ser més, molt més. El nostre país és ric, molt ric, però encara n'ha de ser més, molt més. I qui digui que menteixo és un mentider. Perquè el nostre país creixi, hem de poder alimentar tothom. Nyam-nyam, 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 per poder alimentar a tothom. Hem de tenir grans collites. I per tenir grans collites, els nostres camps han d'estar protegits. Els tomó! Els tomó! Els tomó! Els tomó! Fora! I qui digui que menteixo és un mentider. De qui han d'estar protegits? Us estareu preguntant. O preguntareu, no sé, tu sabràs, jo què sé, del nostre principal enemic. I el nostre principal enemic és cruel, perillós i despietat. La seva flota aèria pot venir volant, o pel cel, o per l'aire, o fins i tot volant. I prendre'ns l'aliment que nosaltres tant de temps heu estat treballant. Voleu saber quin és el nostre principal enemic? Jo us ho diré. El nostre principal enemic és... Redoble! El pardal! I qui digui que menteixo és un mentider. Sí, benvolguts camarades, aquests ocellets que semblen tan petitons, tan cuchi-cuchi, tan inofensius, tan doncs no! Aquests ens prenen l'aliment, ens roben el gra, l'arròs, el blat, ens mengen tot l'aliment i ens ha de fer més forts per aixecar el país i fer-lo més poderós del món! I qui digui que menteixo serà condemnat a la presó. És per no repetir-me. Per això, benvolguts camarades, hem d'exterminar els pardals de sobre la capa de la terra. Per tot això, declaro la guerra als pardals! És que es veu que eren els pardals. Oh, es veu que sí! Mira que era fàcil, Qui ho havia de dir, camarada, Qui ho havia de dir, camarada, doncs? Nosaltres que ens pensàvem que no treballàvem prou i resulta que eren els pardals. Nosaltres que ens pensàvem que el gran timoner demanava massa i resulta que eren els pardals. Qui ho havia de dir, camarada, Qui ho havia de dir, camarada, doncs? Ai, tan petita, inofensius que sembles. Oh, és que ja ho diuen, que el pot patir ja la... La mala confitura. Mira, aquest matí n'he vist un que em mirava amb uns ulls així petits, que semblava ben bé que m'estigués espiant. I jo, davant dels meus morros, n'he vist dos que s'han menjat 2 grans arròs. Guaita, tens 4 damunt del cirerer. No els veus que fan cara de malvats? I vosaltres? Mira, ell! Mira, doncs! Mira, ell! Mira, doncs! Dic! Doncs! Dic! Doncs! Dic! Doncs! Ding, dong! Sembla que truquen, Ai, et quedes tan tranquil quan et diuen qui és l'enemic? Sí, et quedes tan tranquil quan el gran timoner et diu què
fot això? A casa... Ja ho diuen que de vegades... Sí, els ocells fan cagarades. Mira, sense pardals les meves pruneres faran més prunes i faré més calés. Sense pardals els meus arrossals faran més arròs i faré més calés. Això, que es posin a punt, aquests pàjaros! Poseu-vos a punt, Margant! Credos! Miserables! Malànimes! Tocats de l'ala! Ei! Molt bona aquesta, Tocats de l'ala! Sí, aviat, tocats de l'ala! Hi havia una vegada una nena que es deia Minglí. La Minglí mirava al cel i li semblava que els ocells estaven inquiets i no sabia per què. Ens miren estrany, els d'allà baix ens miren estrany. Entraven alguna mirant de reull, se'ls veu per la lluna, ens miren estrany. Els ocells no tenen orelles, però això no vol dir que no hi senten. L'ull de la tenen al costat dels ulls, sota unes plomes molt fines. No miren els núvols, no miren el cel, ens miren ombrers, ens miren estrany. Passaríem d'allà si sabéssim marxar, però volem seguir aquí del matí fins la nit. Els ocells no tenen orelles, però hi senten més que nosaltres. La vista i l'oïda estan tan a prop que no se'ls escapa res. Volem més amunt, però no pas més enllà. No ens mireu tan estrany, que ens esteu esperant. Ens mireu tan estranys que ens esteu espantant. El gran i més. Aquest no? No. No, aquest tampoc. No és. No, l'altre. No, és veritat. L'altre. Sí, que benvolguts camarades, us preguntareu com hem de matar els pardals. La resposta és molt senzilla. Com sigui! Ordeno que durant 3 dies i 3 nits tothom, i dic tothom, homes, dones, joves, vells, nens, nenes, tothom faci tant soroll com pugui. Soroll sense parar. Toma, venga, dale. I pum, pum. I així els ocellets pardalets moriran d'esgotament, o d'atacs de cor, o del susto. Ai, Si algú els vol esclafar o enverinar o caçar i després els vol fer o tripituar, també està pervers, A què espereu? A matar pardals? A fer soroll! a fer soroll. Hi havia una vegada una nena que es deia Minglí. La Minglí va trobar el seu pare fent soroll. Pare, què fas? Busco coses per fer soroll. Per què? Per ajudar els pardals. Per ajudar els pardals? Sí. Ui, però pare,
Per què? Oh, el gran timoner ho ha dit. L'avi sempre deia que el gran timoner havia perdut el cap. Doncs digues a l'avi... Minglí, l'avi ja no hi és, a més. El gran timoner diu que els pardals estan menjant tot el gra. Pare, però si no hi ha tants pardals com per menjar-se tot el gra de tots els camps de tot el país. Volia pedaç, però no quedaven. Us esteu equivocant, eh? Això funcionarà. Us esteu equivocant. Només els hem d'espantar fins que no em puguin suportar. Doncs per espantar-los n'hi ha prou amb un espantocell. I tu què saps? Tu què saps? Cap de pardals? Ai, tant de bo tots els pardals estiguessin tancats dins el teu cap. Així no tindríem cap problema. Però el problema encara no el tenien. Radio Beijing, dai, Mao Sudokato, Mao Sodochi, Mao cap aquí, Mao cap allà, Mao a tot arreu, Mao. Mao, Mao, a tiqui, Mao, Mao, a tiqui, Mao, Mao. Maonesa, que te va, maonesa. Cervezas molt refresquen. Avui tenim unes mascotes molt especials dels gatets venint al nord. Hola, gatets. Miau, miau. Farà bon temps a tot el país. Hi haurà sol al nord de la muralla, sol a l'est de la muralla, sol al nord-est de la muralla i si passa pel mig de la muralla també tindrà sol. Gràcies a gran timoner. Ai, avui tenim un convidat molt especial. Com cada dia tenim el nostre insigne i dubtadès gran timoner. Els últims estudis científics diuen que un pardal menja 4 quilos de gra durant un any. Si un pardal menja 4 quilos de gra, 10 pardals mengen 40 quilos de gra. I 100 pardals mengen 400 quilos de gra. I 1.000 pardals mengen 4.000 quilos de gra. I 1.000.000 pardals mengen 4 milions de quilos de gra. I hem de permetre que aquests maleïts ocellots es mengin l'aliment que nosaltres tant de temps heu estat treballant. No! Va, doncs a què es perdeu? A matar pardals! L'amic Lee no es podia creure les paraules del gran timoner. Per això va córrer cap al seu millor amic, el Xiaolong. Xiaolong? Sí? Xiaolong? Clar. Espera't, sí, espera't. Xau. El Xiaolong anava sempre acompanyat del seu estimadíssim Colom. Colom. L'amic Lee no es podia creure les paraules del gran timoner i va dir: Xiaolong, ho has sentit? Diuen que hem de matar els pardals. Sí, el meu pare m'ho ha explicat. És molt fort. Oh, és increïble. Sort que no dic res dels coloms. Ai, sí, pobret. Ai, hola. Ai, hem de fer alguna cosa, eh? Sí, i quan abans millor. Sí, quan abans millor. El meu pare diu que no ens podem quedar de braços creuats. Doncs ens hem d'afanyar. Sí, ens hem d'afanyar. Tots els grans van com bojos. No m'ho puc creure. Espero que no matin tots els pardals. Aquest gran timoner té unes idees. Sí, és genial. Què? A l'escola diuen que els plats del gran timoner són sempre perfectes. Un moment, però per què dius espero que no matin tots els pardals? Espero que no matin tots els pardals, perquè espero que ens en deixin algun per carregar-nos a nosaltres. Però què dius? El que tu dius, no? Que abans comencem, abans ens els polirem, no? Jo no he dit això. Va, que serà molt divertit. Vinga. Ai, Xiaolong, i com saps que només faràs mal als pardals, eh? El gran timoner ho ha dit. I si mates també els faisans, i els rossinyols, i les orelletes? El gran timoner ha dit que... I si mates també el meu colom? El colom? No.
Al meu plom no li ha de passar res, perquè està tancat dins d'una gàbia. Que és gran d'estar tancats tots els ocells. A més, el gran timoner Sí, diu gran que... timoner. No té raó. Què vols dir? Home, és que el meu avi sempre deia que el gran timoner havia perdut el cap. Però què dius? Xxt, calla, que poden sentir els grans. Quines... Sí? Però estàs... Doncs mira, saps què que em sentin? El gran timoner! Fa molt de temps, que Conya, el gran timoner pot fer coses horribles, No s'atrevirà. Ah, no? No. Mira, doncs pot fer chop suey amb les teves ungles, rollitos de primavera amb els teus cabells, et pot bullir dins d'una sopa d'aleta de tiburón amb el tauró sense dins, i després menjar-te amb la seva veu de gegant, que és tan gran, que pot cridar tan fort que les teves orelles sortiran disparades i marxaran corrents. I fer xop suey amb les teves ungles. I tu com ho saps, tot això? Perquè m'ho ha explicat un amic. L'he explicat a un amic, que l'he explicat a un amic, que l'he explicat a un amic, que l'he explicat al meu cosí, i al meu cosí l'he explicat al meu amic. I el meu amic m'ho ha explicat a mi. Home, xaulom, que tu t'ho has cregut? Oh, mira, Migli, no sé, si no vols que li passi res a tu i a la teva família, serà millor que vinguis amb mi i facis el que hem de fer tots. No! Però que no pots dir que no. Aquí ningú diu que no. Ai, xaulom, però què hi tens al cap? Per dalt. Pom, pom, pom! Què ets o què? No! No els entenc. Però per què ho fan? Què faria l'avi? Avi! Avi, tu què faries? Avi! T'has tapat les orelles per no sentir-los, oi? D'acord. Sí, no sento el soroll. Però encara sento la tristesa. Passaria de llarg si sabés. Si sabés on anar. El cel. Plora ocells. I els meus ulls són de pluja. Què faria
soroll. Escolta qui tu vulguis sentir. Què vull sentir? És que jo vull sentir pardals. Allà n'hi ha una! En sento una! N'hi ha una, Déu! Ets viu, valent, ets viu, viu, viu. Ets viu, valent, ets viu, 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 viu. Valent. Ets viu, valent, ets viu, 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 viu. Ets viu, petit, ets valent, viu, viu. Ets viu, petit, ets valent, ets viu. Potser n'hi ha més. Us curaré i tornarem a volar. Seria de llarg si sabés on anar, però jo em quedo aquí amb tu per donar-te xut. Ja està, petit, ja està. Correré. Tenia raó, massa soroll. I quan l'he vist tan quiet, m'havia adonat que les meves orelles estaven a punt d'esclatar. I m'han esclatat les llàgrimes. Alguns pardals han sobreviscut. El meu colom no. Ja, però els podem salvar. El meu colom ja no. Però pots salvar altres ocells. Mira, en Saulom. Mira. És viu? Sí. Però... I potser n'hi ha més. M'ajudes a trobar-ne? Sí! I un moment. Es poden posar dins de la gàbia. Ah, sí? I els portem a la teva habitació. Que no sentin el soroll. I els curarem. Farem l'hospital dels pardals. Sí! Però no li pots dir a ningú, eh? No, a ningú. Serà el nostre secret. Sí. Calla!
Xenoma. Que mai no t'equivoques i ens dictes què hem de fer. Habitació. Passats els 3 dies de soroll obligatori, el cel era gairebé buit. El cel era gairebé buit. Al món, sense ocells, tenia un silenci estrany. El món sense ocells. Entre la Mingli i el Xiaolong van aconseguir salvar 7 pardals. I els van amagar a l'habitació de la Mingli. Us imagineu a la vostra habitació? Entre els llibres dels prestatges. Un niu. O damunt del penjador, com si fossin les branques d'un arbre, un niu. O sota la llitera, si teniu llitera, així, al raconadet de la paret. Un niu. O dins del niu, que és la vostra habitació, un niu. Xiaolong! Sí, Estàs preparat? sí. Hi havia una vegada l'Hospital dels Pardals! Algun dia tornareu a volar sota el sol. Mingli, és com si haguessis fet entrar el cel dins la meva habitació. És que sense ocells, el cel de fora ja no és el cel. Ei, pardalets! Avui us donarà el dinar el meu amic Xiaolong! Jo? I d'on vols que tregui l'arròs? Sí, És que no mengen només arròs. blat, soja, No, cigrana... res d'això, té. Obre. Ah, mosques! I mosquits, i papallons, i llagostes, i saltamartins, i cucs. És que els pardals no mengen només gra. Mireu, pardalets. Veniu. Ah. Mosques delicioses. Però no se n'adonarà el teu pare? El meu pare no se n'adona mai de res. Passats aquells 3 dies, tothom creia que els pardals havien desaparegut per sempre més. Però la Mingli confiava que els seus se'n sortirien. El seu hospital de pardals era un gran niu de nius. I esclar, si un ocell fa un niu, és per pondre ous. I els pardals en passen dia, Un cop en post, 4 o 5 ous els coven. Els donen escalfor durant 10 dies i 10 nits. I llavors... Llavors... Els pollets trenquen els ous des de dins. I més d'un veient el món de fora voldria tornar-se a tancar dins la gàbia. Però com que la vida no té marxa enrere, trenquen els ous des de dins. I en 2 setmanes ja tenen prou plomes com per aprendre a volar. Per tant, la Mingli confiava que els seus pardals se'n sortirien. Però pensava... El meu pare no se n'adona mai de res. I Però aquell tard o d'hora se n'adonarà. Però aquell pensament no la deixava dormir, fins que esgotada de no poder dormir, s'adormia.
l'ésser més perfecte de la natura. L'home està per sobre... Però... I la dona? També, la dona també, esclar. Ah? No tant, però també. L'home està per sobre de la natura. I els nens? També. Esclar, són els homes del futur. Ah, no som del futur, mira, hi som aquí, hi som ara. Encara falta molt pel futur. Sí, maca, sí, el net sempre teu on no heu d'estar. I ara, calla, que parlo jo. L'home pot fer i desfer, per això és tan perfecte, perquè ell té el poder de controlar... I les nenes? També. I els cavalls? També són perfectes. No. Els cavalls són perfectíssims, ja corren més que nosaltres. Però els cavalls no pensen. Ui, sí. I les persones pensen? Poden pensar lliurement tot el que jo els digui. Per això és tan perfecte. Molt bé. I si l'ésser humà és el més perfecte de la natura, per què no vola, Per què? Si fos tan perfecte podria volar com els ocells. Ells sí que són perfectes, els pardals que jo he salvat, per exemple, i que tinc amagats a la meva habitació, Per què? Ui. Estàs desobeint la meva llei? No. Estàs desobeint la meva llei? No. Ui, la neta del tauló, no. El xapsui, no. Els meus cabells, no. Que algú s'emporti aquesta nena menys els suells. Em farà perdre el cap. Avui he somiat una cosa tan terrible. Mili, baixa a la terra. A la terra? Puc venir a ajudar-nos al camp? Fes els deures, endreça la teva habitació. A l'habitació has entrat a l'habitació? No, però segur que està desendreçada, com sempre. No. Els deures els he fet, I l'habitació està endreçada, com sempre. Així que vinc a ajudar-vos. No pot ser, Mili. Ets massa petita, cap de pardals. I va passar la tardor. Pare, que puc venir a ajudar-nos al camp? No pot ser, ets massa petita. I va passar l'hivern. Pare, puc venir a ajudar-nos al camp? No pot ser, ets massa petita. I va arribar la primavera. Pare, que puc venir a ajudar-nos al camp? No pot ser, ets massa petita. I els pagesos havien plantat les llavors, i les llavors havien començat a créixer. I quan va arribar l'estiu... Pare, i avui que puc venir a ajudar-nos al camp? No, avui no anem al camp. Tenim una reunió, tots els camperols. Que passa alguna cosa? Pare! Oh, res. Són coses de grans. El pare li va dir que no passava res, coses de grans. Però quan els grans diem que no passa res, és perquè passa alguna cosa. I alguna cosa havia passat. Els hi expliquem? Sí. Endavant. El sol i la llum fan créixer la vida, inici l'olor, un món fred de vida, les plantes, les flors, les algues, els arbres són un dels trejats, són punt de partida perquè hi ha animals que mengen plantes, animals que mengen animals que mengen plantes, animals que mengen animals que mengen animals que mengen plantes, i les persones que ens ho mengem tot som part d'una cadena que s'acaba allà on comença, tots portem dins l'equipatge una part de l'engranatge, però si para la cadena el que sigui de bo
Arribem a la terra al final de la vida, un món fet de mides, un cercle que es tanca, l'arrel i el pinyó són part de la branca, principi i final i punt de partida. Perquè hi ha animals que mengen plantes, Caragols, conills, llagostes, cucs, vaques, ratolins, micos i animals que mengen plantes, Pardals, guineus, gossos, gats, ofins, balenes, ossos polars. animals que mengen plantes, lleons, Cocodrils, hienes, tutors, algues, serps, orques, llops i les persones que ens ho mengem tot som part d'una cadena que s'acaba allà on comença, tots portem dins l'equipatge una part de l'engranatge, però si part de la cadena pel que sigui de cop es trenca, l'engranatge perd el nord i ho farà anar tot. Hi ha animals que mengen blat, animals que mengen blat, animals que mengen blat, i les persones no tindrem de tot, o tindrem molt poc, o ja no tindrem res. La cadena s'havia trencat. Com que ja no hi havia pardals, clar, que es mengessin els insectes. Ui, els insectes es van menjar totes les collites. Ja no quedava menjar. Així que quan va arribar l'estiu, El pare de la Minglí es va reunir amb tots els pagesos de la comarca perquè passava alguna cosa. passava alguna cosa. Els torcs s'han cruspit tot el meu arrossar. Les prunes de les meves floreres estan plenes de cucs. I les llagostes s'ho han menjat tot. Tots els camperols estan molt preocupats. Mai havíem patit unes plagues com aquestes. Mai havíem patit tant. Mireu, quan jo era un nen, m'agradava jugar amb els saltamartins. Si en veia un, m'hi acostava i quan el tenia a tocar... Oh, feia un salt com una acròbata de circ. I llavors jo l'empaitava saltant darrere seu. No l'atrapava mai. Però ara no són saltamartins, són llagostes. N'hi ha tantes que han arrasat els camps i ja no queda res. Ni ganes de saltar darrere seu. Aquest any patirem gana. Per què ens ha hagut de passar això? Tot això ha passat perquè no hi ha pardals. I què hi fas aquí? Ara no puc estar per tu. No hi ha pardals que es mengin els insectes. Lli, prou! Amb uns quants espantocells n'hi hagués hagut prou. Lli, vés-te'n a casa. L'avi m'hauria escoltat. Lli, hem de raó. Però ara ja no hi ha pardals, ja no podem fer-hi res. Sí que n'hi ha. Què? Fet al revés de tothom. No he fet cas al gran timoner. He fet el que creia que havia de fer. Acompanya'm a casa i m'ho expliques. Això mateix. Mira, pare, Què? és que jo sóc una doctora, la doctora Minguí, i tinc un hospital. Sembla de joguina, però no. És de veritat. Curo els ferits i els dono de menjar. Que ser un cuc és fàcil, però una mosca... Uau. Primer se m'escapaven, però ara ja he trobat la manera. Fins i tot algun mosquit dels grossos ja que van una miqueta més lents. Però, Minglí, m'has fet plegar de la reunió per explicar-me que jugues a metges. No jugo a metges. Curo de debò. Curo pardals. I els dono de menjar. Pare, estàs preparat? Sí. Doncs benvingut. Benvingut a l'Hospital dels Pardals. Ta-ra-ra, ta-ra-ra-ra-ra-ra.
salvaràs. No, jo no. Els pardals. El teu cap de pardals em salvarà. Ho explicaré a tothom, Tothom ha de saber que ets la nena dels pardals. Mira aquí. Oh, gran timoner! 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 No sóc pas un mentider com tu. Com tu. No, vull dir el timoner. Oh, mira. Oh, gran timoner! Oh, gran timoner! No sóc pas un mentider com tu. Els dies que t'he donat. I em sembla que ara et diré. Oh, gran timoner, no sóc pas un mentider com tu. Conto els dies que t'he adorat. Però em sembla que ara Ara et diré que ets un gran timoner. El gran timoner, doncs, es va equivocar. I molt. La riquesa del país no depenia dels pardals. Però el cicle de la vida sí. Com tot. Com tothom. I què va fer ell per corregir el seu gran error? Estimats camarades, si equivocar-se és humà, ningú podrà negar la meva immensa humanitat. Referent al tema dels pardals, només us diré una cosa. Oblideu-ho. Però quan els grans diem oblida-ho, és quan més cal recordar. Perquè la nena dels pardals potser no va existir. Però el gran timoner, sí. Passaria d'allà si sabés on anar. Passaria d'allà si sabés on anar. Hi havia una vegada una nena que es deia Vinyet. Lili, demà m'acompanyaràs al camp. Sí, T'ensenyaré a sembrar, com em va ensenyar l'avi. podrem fer un espantocells? No, en farem molts, perquè els ocells tinguin lloc on descansar. Passaria damunt, boira i del mar, però no sé anar lluny. Vull